Hola a tots i benvinguts a aquesta classe virtual que hem de fer des d'aquí perquè tenim el coronavirus amenazando. Bueno, va, tornem. CSS. Ho veiem per la classe, però repassem una mica, vale? Què és CSS? Recordo que CSS vol dir Cascading Style Sheet, que ve, vale, que és, diríem, la descripció estètica de com se mostra una pàgina escrita en HTML. Recordo que el que fèiem era separar la part d'informació en HTML de la part estètica en CSS. I també recordo que això ens permet fer coses com aquesta, no? Ens permet tenir dues pàgines totalment diferents estèticament, però que parteixen del mateix codi HTML. El codi és aquest, val? Però segons quin CSS jo faci servir, doncs puc tenir aquest aspecte estètic, fixeu-vos, un encapçalat, un peu de pàgina, un menú a l'esquerra, i aquí un altre, no sé si és un menú, però és un apunt que hi ha aquí a la dreta, o aquesta altra que també té encapçalat i peu de pàgina, però de colors diferents i de mides diferents. El menú aquí el tenim a la dreta i aquesta part, en lloc de ficar-la a l'esquerra, l'hem ficat a baix. Val? Insisteixo, el codi HTML de totes dues pàgines és el mateix. Què canvia? El CSS. Llavors ja podeu veure perfectament com estem separant la part estètica de la part d'informació. Llavors, per què CSS? Perquè sí que podríem incorporar en l'HTML tota la part d'estètica, però què passa? Que si ho independitzem ens permet canviar la configuració o ens permet, ens flexibilitza tot, perquè podrem donar a gent diferent la tasca de disseny de la web i de l'estètica, ¿vale? Del contingut i de l'estètica. Llavors, quina sintaxi té CSS? Doncs una regla CSS consta de, primer, el selector i després totes les declaracions que jo vulgui ficades dins d'unes claus. Llavors, en aquest cas tinc clau i dues declaracions. Això ho podem fer una línia o ho podem fer en diverses línies. Ja hem parlat alguna vegada de que jo prefereixo ficar selector, obrir clau, salt de línia, una declaració, punt i coma, salt de línia, una altra declaració, punt i coma, i salt de línia i tancar la clau. A efectes de màquina és exactament el mateix, però a mi, com a persona humana que sóc, ho veig molt més fàcil així. Insisteixo, totes les declaracions que vulgueu sempre separades per punt i coma, i sempre propietat, valor. Val? Aquesta és la sintaxi CSS. Aquí hi ha un exemple. Ho he ficat tot al mateix lloc perquè càpiga en una diapositiva, però lo habitual ja sabeu que és portar-se'n tot el CSS a un arxiu. Val? Però bueno, aquí hem ficat, fixeu-vos, entre style i style, P, que és el selector, clau, propietat valor, punt i coma, propietat valor, punt i coma. Vale? Molt bé, llavors, vam parlar de que n'hi havia dos tipus d'etiquetes HTML, les que generen blocs i les que no en generen. Les que generen blocs, recordo que generen una mena de caixa que ocupa tot l'espai disponible, i les que no generen blocs també es diuen inline, i el que fan és anar unes seguides d'altres. Per exemple, si tu fas un P, un paràgraf, per exemple aquí, el P, el que fa és generar una caixa on fica el contingut. Si generes un altre P, el contingut dirà a sota. Però si, per exemple, fiques una P i dins del paràgraf fiques l'etiqueta A, això te fica un enllaç en el text, però no salta de línia. Vale? Són etiquetes que generen blocs i etiquetes inline. Les etiquetes, diríem, de propòsit general de blocs, les més importants són les div. I les etiquetes inline de propòsit general més importants són les span. Vale? Llavors veureu que moltes pàgines sobretot fem servir divs i spans. Molt bé, llavors fem servir div per a generar blocs. Val? I què passa? Que després el que podrem fer és, en aquest div, anar ficant estils diferents.
Aquí, per exemple, hem ficat div style background color black, color white i padding 20. I això m'ha generat aquesta caixa és el div. Molt bé, els selectors. Podem tenir diferents tipus de selectors, això ho hem vist, vale? I podem tenir selectors directament, que és el nom de l'etiqueta, o P, o H1 o H2, selectors amb identificador, vale? Que marca un únic element. Per exemple, jo podria fer div id igual a header, entre cometes. Id igual a header. Estic dient que aquest div, aquesta caixa, és de tipus header i només n'hi ha una en tot l'arxiu HTML, vale? Marca un element únic. Vale? I després tenim el selector class. Per exemple, jo podria fer div class article. Estic dient que hi ha molts articles en aquesta pàgina i ara estic dissenyant una caixa de tipus article. Vale? Això se fa amb class, perquè és un atribut que es podrà repetir. Exemples. Fixeu-vos. Si jo fico, per exemple, en CSS body i aquí fico les propietats, aquest body d'aquí va amb l'etiqueta body de l'HTML5 i això farà que absolutament tot el text de la pàgina tingui aquestes característiques que estan aquí. També puc fer un selector que és almohadilla top. Almohadilla va relacionada amb els ID. Jo aquí fico div id igual a top, és a dir, estic dissenyant una caixa a la pàgina web que es dirà top i només n'hi haurà una en tota la pàgina, i aquí ficant almohadilla top em refereixo en aquest identificador. Val? Llavors li estic dient que tot el que hi hagi dins d'aquesta caixa tindrà aquestes característiques. I per últim, les classes. Jo aquí tinc una classe que es diu menu item, vale? Fixeu-vos, aquí pone li class menu item, li class menu item, li class menu item. Absolutament tots els menu items que n'hi hagi a la pàgina, vale, seguiran aquestes característiques. Com és una classe es pot repetir, llavors class menu item, veieu que es repeteix tota l'estona, vale? I aquí s'identifica amb un punt. Llavors, repeteixo, si el selector és l'etiqueta, se fica tal qual. Si el selector és un ID, se fica amb l'almohadilla, i si és una classe, se fica amb un punt en CSS. Puc agrupar selectors. Llavors, fixeu-vos, i aquí estic mostrant també, diverses coses. Primer, aquí què li estic dient? Aquí li estic dient, jo tinc unes taules, vale? De la classe bordeceldas. Fixeu-vos, table.bordeceldas. Li estic dient, jo tinc taules que en HTML he definit com table class igual a bordeceldas. ¿Sí? I a més, li estic dient, tots els TDs que es trobin dins una taula de classe bordeceldas, fixeu-vos la jerarquia, tots els TDs, però no tots, sinó només els que estan dins la taula bordeceldas. Li aplico això. I tots els TH que estan a les taules de classe bordeceldas, li apliques això. Però si fixeu-vos que tenim les mateixes característiques, per tant li puc dir table.bordeceldas.td, table.bordeceldas espai th. I el que estic fent és agrupar. Vale? Llavors, aquí dues coses importants. L'agrupació sempre separats per comes, i després, si fico un espai, el que li estic dient és jerarquia. Tots els TDs que es tinguin dins d'una taula bordeceldas. El tema comentaris. Si vull ficar un comentari, que com sabeu és una cosa que jo fico a nivell de desenvolupador i que no vull que es computi. Només vull que sigui coses que jo fico en el codi per a mi. Doncs fico barra asterisc per obrir i asterisc barra per tancar. Aquí teniu un exemple, aquí teniu un altre exemple. Pot servir per fer un comentari de línia normal o de multilínia. Vale. Paro i ja continuarem un altre.